El camp compleix un mes de protestes, un mes de llauradors, tractors als carrers, a les carreteres, que deixen patent en escenes com aquestes el malestar de la gent del camp. Tractorades, talls de carreteres, d'accessos als ports han servit perquè el Ministeri d'Agricultura ja ha posat damunt de la taula 18 propostes que ara està negociant amb les organitzacions agràries. En el sector hi ha desconfiança, tampoc descarten que arribi la pau. Després d'un mes de protestes, les organitzacions agràries han concretat i desenvolupat els 18 punts sobre millores que va proposar el ministre d'Agricultura i que estava previst negociar esta setmana. El sector del camp no descarta que s'arribi a un acord. Crec que van haver avanços positius perquè l'agricultura espanyola, l'agricultura europea necessita de canvis importants per garantir la supervivència. Perquè hi hagi pacte i finalitzen les mobilitzacions, cal que el govern espanyol faci efectiva la llei de la cadena alimentària i s'elimine la competència deslleial entre països. Que l'agricultor valencià, quan ven, almenys tinga garantitzat que se cobreixin els seus costos de producció. I avui en dia no se compleix. Uns acords internacionals en major ordenació i en reciprocitat que provoquen que no vinguin agricultures de països tercers en uns estàndards molt inferiors als nostres. Les protestes als accessos als ports de Castelló i de València han servit perquè les autoritats portuàries s'hagin compromès a revisar les bonificacions a les importacions de fruita i verdura de països de fora de la Unió Europea. Un pas avant, però no suficient per als agricultors. El que més ens preocupa és l'entrada de plagues i malalties. Si no hi ha acord amb el Ministeri d'Agricultura, continuaran les mobilitzacions. De fet, el 10 de març, la Unió Llauradora i Ramadera protestarà a Madrid.